Bon dia, bona tarda o bona nit. Independentment de l'hora del dia que ens escolteu, cordeu i apreteu-vos els cinturons, perquè està a punt de començar el programa de Fórmula 1 català. Està a punt de començar la Moreneta. Preparats? Llestos? Ja! Benvinguts, morenets i morenetes, mulletans i mulletanes, a una setmana més del vostre programa preferit del món mundial. Portem, senyores i senyors, sí, avui vinc una mica pujat. Portem 2 curses completades de les 23 que consten en el calendari de 2023. Casualitat, ho veurem. Vam tenir, com no, un podi més, el número 100, el nanopodi número 100, Nanopodio, amb una polèmica que tractarem després. I avui, per compartir el meu èxtasi per aquest nou podi d'Alonso, tenim a l'Adrià Garnica i el no tan extasiat Víctor Córdoba. Benvinguts, nois, com esteu? Qui t'ha dit que el Víctor no porta èxtasi a sobre? No, Jo he de dir... No, Estem bé. Sí. Esteu bé, jo estic sortint d'una crisi febril, estic mig malalt, perdoneu les meves estossegades constants Que durant tot el estrany aquest programa. home malalt Sí. quan li toca presentar. No sempre, passa mai. Home, Sempre. bueno, aviam, portem aquí 3 mesos i m'he ficat malament 2 vegades. O sigui, aviam. Ja són més que nosaltres. Bueno, espera't que no agafi la baixa. Ja, no, si ens posem a aquest pal... Doncs, sense més dilació, que comenci la tertúlia. La tertúlia. Molt bé, doncs, com tots sabreu, després d'una temporada de cursa, què m'estàs ensenyant ara? No, que si no sé... Exclusiva d'última hora? És exclusiva. Exclusiva. No sé si és d'última exclusiva, hora? però es veu que es farà una sèrie sobre Ayrton Senna Mira, a Netflix de 6 capítols i ja se sap qui farà de Senna, que és Gabriel Leone. És el que t'estava ensenyant ara. Home, No sé qui és aquest home, però... em fa... Ràpidament ho comentem. Em fa una mica de por el que pugui fer Netflix amb Senna. amb Senna, la seva història i la seva figura. La veritat, potser ho dramatitza tot una mica massa i fora de context. Però bueno, tornem al present i els que estem vius vam gaudir d'una cursa el diumenge i com setmana de cursa que és, hem de ficar doncs, les nostres preguntes, Sí, les però nostres notes... La meva primera pregunta és, vam gaudir-la? A mi no em va semblar unes voltes sí, tan... i després ja no. Ja Va estar bé. ho comentarem amb Va més... estar bé. Sí, comentem. Comencem a comentar això amb la nota de la cursa. Jo, sincerament, un 4. Buf! Has posat menys que quan ho vam dir Mare meva. el diumenge amb l'Edgar. Què vaig dir el diumenge? Crec que vas arribar a un 6. No, jo no vaig posar un 6. O un 5 i mig, o un 5, una por Com a ahí. molt, un 5. Per mi, un 4. 5, 5 i mig. Doncs jo li ficava un 7,75. Com? Per Alonso? Per Alonso. Només pel Nanopodio. Majoritàriament pel nanopodi. No sé, em va agradar P2... Per mi és com un resum de... La nota no és de la cursa, sinó de tot el cap de setmana. Llavors, amb tot el tema de la quali, Pensa Verstappen, que P2, Alonso... Tu que segurament no ens estaves mirant en el directe amb es fa el diumenge, No, probablement no. ens hem posat a jugar al Buscamines. Sí. Sí, ens vam A posar mitja jugar. cursa. Sí. Ensenyant-li a l'Edgar com es jugava. És que Aquest és el nostre resum. aquest any Jeddah no ha tingut focs artificials. Ho he pillat. Home, el safety car va ser bastant tonto. Sí. Ho vam comentar. I a més el safety car va espatllar la cursa, perquè va fer que Verstappen es tragués els Mercedes I els i Ferrari. els Ferrari, que eren els cotxes que li havien de costar avançar, se'ls treu tots de cop. I gran part de l'acció la vam perdre. No crec que els hi costés gaire, Bueno, ja vam veure com va avançar Russell a la rellençada. O sigui, Sí. I fàcil. Va ser millor la Fórmula 2, et diria? Sí, home. Sí. Per mi el safety car ens ho va espatllar i com a tal tampoc estava siguent aquí la cursa, que dius, increïble. Bueno, però estava bé, no sé. Estava bé perquè tenies el nano a dalt. Efectivament, i per mi això ja és un motiu per ficar la cursa
de 7 cap amunt, o sigui... Però bueno, passem al pare del dia. Si és del dia, et diria Max. Si és el cap de setmana, ha de ser Checo 100%. Per mi, Checo. Pare del dia jo també he coincidit amb el Garni i Verstappen, la veritat. Bueno, Aviam, que també és cert que amb el Lògic, cotxe que tenen, lògic. vull dir, Driver of the day. ens pugem nosaltres i potser un P2 no, però podem fer un P6. Sí. Amb el Red Bull, nosaltres. Sense tenir ni puta idea. Bueno, jo estic amb les pràctiques de cotxe, o sigui que potser només... Sí, però primer deixa de calar-lo. M'emporta un punt, bueno, se'm cala en una corba i què? Ja està. Meme del dia. La FIA, la FIA. Un altre cap de setmana més ha de ser la FIA. No, Alonso fent La resposta. de Big Brain. Bueno, La resposta que li fa Russell. Sí. Posem context. Tu has Aquesta vist. resposta és brutal. Vale, sí. Un tuit de Russell celebrant el podi, P3. dient que era merescut d'Alonso, que ell l'acceptava, però que era d'Alonso. I quan a Alonso ja li diuen que la sanció no és i que li donen el podi a Alonso, pues la foto d'Alonso feta des del front, Aquí, fent de ensenyant Megamind. la cara, Amb el 0,5 de l'iPhone. que si podem la posem per aquí, per YouTube. Fent de Megamind. És un fotó, a més. Sí. Vull dir, Alonso amb TikTok no sé què li passa i amb Twitter tampoc. És brutal. Va penjar també, durant aquest cap de setmana, la foto aquesta. Va penjar el TikTok De I will be racing sí, in Jeddah, una cosa així. Sapigueu in que Aràbia Saudita. estaré diumenge combatint el Gran Premi d'Aràbia Saudita des de la P2. Que és un trend que no conec d'on ha sortit, però que vull dir, és com que s'està sumant als trends. Que està, com tots els trends de TikTok, no? I després va penjar una story a Instagram d'un noi Estoy triste. plorant que deia estoy triste i surt Alonso al costat dient estabas. Això Clar, ja Víctor, és tu que no tens a les xarxes, això t'ho perds. Bueno, Jo crec que Però té algú al darrere, algú nou, algun manager o el que Sí, sigui. Ha de tenir un ha community de tenir manager algú segur, que li sigui està dient nanosexo. has de fer això. Té has de fer nanosexo això. de community manager. jo ho veig plausible, Ho veig plausible. Jo Sí. crec que... Seria top. O sigui, Seria molt top, molt top. Doncs continuem amb però Fernando trenca la Alonso. teoria aquella teva de que nanosexo era Fernando. És veritat. Ui, Però, no. però també és viable, això. Sí. Última pregunta. Caganer del dia. Per mi és molt clar. No diguis McLaren. Perquè hi ha Gasly. una mica de culpa de Gasly No ho amb diré. això. En parlarem d'això després, però caganer del Jo dia diria- Gasly. O Bottas. Bottas fa una cursa... Ferrari també és molt lamentable, la cursa. Però és que al cap i a la fi el problema amb Ferrari és que no... O sigui, no hi havia més. O sigui, ho han fet tot bé. Ja. O sigui, Inclús l'estratègia la van fer bé. d'on no hi ha, no hi ha. Ja està. D'on no n'hi ha, no raja. No enraja. Efectivament. No... És que McLaren per mi no són caganers. Van fer una sessió La de FIA, test més. la FIA la va tornar a Norris. cagar. Norris té un problema gran. Norris és un caganer. No, però- Va ser caganer. No és per defensar-lo, No, però... diem-ho, no, ja no és està, per ja defensar-lo, però part del problema que té Norris és per culpa del toc entre Gasly i Piastri, que fa que Piastri també caigui. Sí, però aquest toc no hauria passat si potser sortissi més amunt, perquè no es va carregar el cotxe a la quali, per exemple. Jo crec que el problema que té Lando Norris és de desmotivació, de la mateixa No, forma que aquest jo amb la any és- meva carrera universitària. Nostra. Amb la nostra carrera. Però bueno, tornem una mica al tema de Fernando Alonso i és que vam tenir això. Com li agrada parlar de nano. Nova setmana de cursa i nova Monotema. setmana de no podi. Monotema i nanotema. Sí. Nanotema. Jo no sé vosaltres, però crec que a mi podria acabar d'acostumar a aquesta tendència, tot i que la 33 encara no ha arribat. Però bueno, crec que els dos estareu al corrent de la polèmica sanció d'Alonso, que per cert, al moment de què està passant d'Antonio Lobato, de la cerimònia del podi, silenci total i creo que se lo van a quitar a Fernando. No sé, a mi em va semblar audiovisualment una peça curiosa, Sí. sense cap mena de dubte. Lobato sempre ens deixa perlites. Sí, la O, veritat és que sí. o per bé o per malament. Però el cas és que, pels mulletans i mulletans que es topin amb el nostre programa, farem un petit context, i és que Alonso fa una bona sortida i s'emporta la peu de Checo. Tothom s'ho esperava. Quin la moment, veritat. com ens vam fotre l'Edgar i jo cridar. Quin moment. I com va acabar després, no? Però bueno, Sí. a poques voltes Va acabar com després, esperàvem, investiguen Alonso i el penalitzen amb 5 segons per haver-se col·locat malament durant la sortida. Que Maleït al moment. es pot mirar d'altres maneres, perquè
Sí, però és no clar. és l'únic cotxe. Va, Ja, però sí, però hi és ha clar. 5 o 6 cotxes més Sí. només en aquesta cursa. Però em fa gràcia perquè ens reiem la setmana D'Ocon. anterior d'Ocon, I no? li ha ens passat el mateix. exactament el mateix. Però el cas que l'investiguen i el penalitzen amb 5 segons per haver-se col·locat malament durant la sortida. En complir amb la penalització als boxes, sembla que tot va bé i Alonso acaba la cursa tercer. Ok. I en el moment del podi, com deia abans, trobem que es torna a investigar Fernando Alonso per un possible incompliment de la penalització prèvia i li atorguen 10 segons més, de la mateixa forma que Ocon, baixant a la quarta posició i donant-nos unes fotos de Russell amb el trofeu, que ara Ja no doncs, serveix. han passat a ser meme, També. pràcticament. Al final del dia, la FIA rectifica i diu que no, que el gat, l'element que toca el cotxe i fa incomplir la sanció, toca però no treballa. A part A d'això... mi m'agrada molt aquest concepte, toca però no treballa. Clar, és que és el que va fer Aston Martin, que Aston Martin va fer una feina com a equip espectacular de cara a treballar fora de pista. S'aferren molt al concepte de working, perquè és cert que toca, però és cert que el gat no aixeca el cotxe, com estàs dient. Toca però no treballa. I després també agafa 7 precedents de vegades que un gat havia tocat el cotxe i no s'havia sancionat a aquell equip per incompliment. O sigui, busquen 7 Això no ho precedents. sabia. Sí, Mira, ves, la, però- la feina que fan, que jo crec que durant la cursa ja ho havien fet, perquè això no trobes 7 precedents així com així, és molt gran. Vull dir, I també vull trencar una llança en favor de Fernando, perquè el primer que va fer quan el van sancionar va ser anar a abraçar el mecànic del gat. Rotllo, que mira, que hem caigut tots, no és culpa teva, saps? Bravo. Vull dir, Bravo. Fernando està en modo equipo. Aquest any. és el meu nano. Però mira, a mi el concepte, ho tornaré a dir, toca però no treballa, m'agrada. És una mica el que faig a la universitat, no? Vaig però no... Però el cas, jo volia parlar una mica més de la polèmica de la FIA, perquè una altra vegada vam tenir una FIA... És tot els anys. O sigui, vam començar el nostre programa dient Michael Masi out. Ara sí que la FIA millorarà, no sé què. El primer programa que fem a Ràdio Mollet es diu Federació d'Incompetents Absoluts. Sí. Ah, no, el vas fer tu. El vaig fer jo. I què ha canviat a partir d'aquí? Res. Res perquè... El problema és estructural de la FIA. Vull dir... Però és que no certs és- temes que no es posen mans a l'obra per tenir criteris més establerts. Perquè, a més, això té dues solucions molt fàcils. Una, que potser no és ideal, però és aquests 5 segons o sigui, per posar aquest exemple concret de la sanció, si et vols estalviar tocs i interpretacions que s'estiguin 5 segons esperats dins el boxes, que acabes perdent més de 5 segons, però mira, és el mateix per tothom, ja saps que quan tinguis la penalització són més de 5, o una altra opció que em sembla vàlida és fas el canvi el més ràpid que puguis i un cop el cotxe toca el terra, Cinc t'has d'esperar 5 segons. Aquesta em sembla la millor. Aquesta està molt bé. La primera és la comentada per Twitter Will Buxton. O sigui, Will Buxton estava d'acord amb tu amb Potser això. també està feta per jugar amb el marge d'error. Després, no tocar el cotxe fins als 5 segons. També us dic, no és més fàcil fotre-ho al final de la carrera? És una altra, però... Directament, o sigui que, Però que les a mi em sancions semblava es més acumulen còmode. fins al Però final. a mi no em sembla bé perquè sempre és millor que entrin, o sigui, que acabin en l'ordre real. És molt millor. Bueno, però Sí. així ja saps que has de jugar amb el marge, rotllo, que estàs a 4,7 però tens una sanció de 5, doncs apreta. És com es fa al Fórmula 1 de la Play, no? Sí. Et van fotent les sancions i al final és quan es fa No, però l'ordre. també pots entrar a boxes i compleixes amb la penal. O sigui, això no ho sabia perquè Sanció. no jugo jo. Bueno, doncs és una autèntica desgràcia. Però, no sé, i després també em va fixar em va cridar l'atenció el tema del safety car totalment... Innecessari. Pam, perquè sí, per mantenir la ratxa de 100% de possibilitats de safety car, perquè no sé qui va ser, si el director de cursa o qui de la FIA, però van dir que van treure el safety car perquè no sabien on estava aturat Stroll. No tenien càmeres. Sí. O sigui, de veritat, estem a the pinnacle of motorsport. Tenen 150.000 drons a Jeddah i no tenen ni una sola càmera, que ja no t'estic dient una càmera del circuit, la càmera on-board de Stroll. La FOM sí que té la càmera, Sí, és la clar. cosa. Si la De FOM la veritat. té, com no la té lo de les càmeres internes de cada circuit? O sigui, m'estàs dient que potser la FIA veu la mateixa retransmissió que veiem tots És que si haguéssim vist És la que si ho mateixa haguéssim vist, ho retransmissió... haguéssim vist on estava el cotxe. sabien que no calia un... I haguessin dit virtual, perquè a més el cotxe... Que jo segueixo sense entendre què va passar amb aquell cotxe. Ja. Perquè no hi ha imatges. màgia. Jo no hi ha un cotxe, no hi jo ha un estava motor resant s'escolti que no es complet ni res. repliqués en el cotxe d'Alonso.
però bueno. Em puc obrir un petitíssim parèntesi? George Aviam. Russell ha respost fa una hora a la foto de Fernando. I què diu? Until next time, amigo. Bueno, Aquests dos Poca són informació. uns cunyats de... Ja la foto de quan estan de festa. Aquella foto per mi és la millor que hi ha del món de la Fórmula 1. És top. Ha tornat a sortir aquest cap de setmana amb el... Checo cuando mira el retrovisor en la primera curva. Mira. La foto. Doncs parlem. Qui ha tornat a sortir aquest cap de setmana? Checo Pérez, perquè ha guanyat? Ha sortit de festa? No, però segur Ah, que... segur. O sigui, no s'ha fet públic, però segur que ha sortit de celebrat. festa. Ha tornat a sortir. I surt també el tema de Checo Pérez i de Max Verstappen, perquè, més enllà d'Alonso i de la resta de la grella, trobem a dues personetes que crec que no s'acaben de portar del tot bé. Dues personetes que... I sí, efectivament, parlo de Max Verstappen i de Sergio Pérez. Després d'avançar Alonso, Verstappen va intentar arribar al seu company d'equip, però es va quedar curt. Mentre que semblava que Pérez guanyaria còmodament i, a més, s'emportaria la volta ràpida i un punt extra que el faria líder del Mundial, compte amb això, Verstappen es mantenia als 5 segons i sí que és veritat que durant unes voltes vam tenir aquest intent de... s'estava apropant, però a poques voltes al final veiem que Verstappen, a poc, es queda 5 segons i mig, 6, 7 segons, i pam! A la darrera volta s'emporta la volta ràpida i el liderat del Mundial. Del Mundial, no sé parlar. Donant-nos el moment més incòmode de la història de les cool-down rooms amb un Pérez preguntant-li a Max directament a la cara: has fet la volta ràpida al final, no? És que clar, nosaltres la cooldown no la sentíem. Uau. Sí. No, però ho he vist. De fet, això ja s'estava gestant als Team Radios, perquè els dos els estaven donant temps objectiu. Era 30 plus Sí. 3 o una cosa així. Exacte. Els dos els estaven marcant al mateix temps per evitar baralles, per evitar aquest tipus de piques, també. I, clar, perquè jo crec que sabien que... O sigui, en el fons, com a equip, lo intel·ligent, també, és fer això. És que no es barallin. O sigui, i que no es barallin ni per la volta ràpida. Perquè qualsevol dels dos vas a fer la volta ràpida com un zumbat i se te'n Sí. va una curva i l'has liat. I era lo lògic. Llavors, clar, arriba a saber Pérez que Verstappen feia el que volia, doncs potser ell també hagués intentat fer la volta ràpida. Que segurament l'hagués aconseguit Verstappen igual, Però Clar. almenys ho hagués intentat. Per cert, volta ràpida, Alonso es va quedar 2 dècimes de la volta ràpida. Espereu. Verstappen la va fer i només 2 dècimes de diferència. A la última volta, completament descarregat, full push. Potser Aston Martin s'està guardant cosetes. Mira la quali, que és on realment corren. Jo us voldria demanar un pronòstic de la temporada de com acabarà el tema Verstappen-Pérez. Perquè ara, al haver d'estar una setmana, 2 setmanes, empassant-me que per part del fandom de Checo Pérez, que pot ser candidat al Mundial, no, però que ens ho empassarem, que veurem post de Checo se merece ser campió mundial. No passarà. Ni de lluny passarà un Nico Hamilton, però ni de lluny. Però el simple fet de que Checo no estarà al nivell de Max, les coses com són, vull dir, és lo lògic. Per desgràcia de Checo, no tots els circuits són urbans. No tindrà Max problemes a la Q2 a tots els circuits, No. per començar. I després, en l'hipotètic cas que estiguessin a un nivell similar, Red Bull ni de conya els deixa lluitar a pista. El que va primer, el que va segon, i així. I Aston Martin? I Aston Martin perquè Mike Crack... Aston Martin. L'únic cas... Mike Crack Perdó, deia. Stroll no està com Alonso. No, vale, però... Però de qui és el fill? El cas. Mike És Crack meu. va dir que la diferència amb Red Bull s'aniria acurtant a poc a poc. Sí, però també diu que Ferrari i Mercedes també poden passar-los. Però veieu de veritat a Mercedes i Ferrari per davant d'Aston Martin? Mercedes- Més a Mercedes que a Ferrari. Mercedes té un gran problema, i és que, com que estava treballant en 2 cotxes a la vegada, en nivell econòmic ja no té tant per fer servir per millores. Tontos. Perquè ara diuen que presenten un cotxe des de zero, que aquest sí que portarà puntons, en principi. És la idea. Jo crec, ara mateix Ferrari... em fa la sensació que Ferrari està en Però el seu Ferrari món. quin és el problema? Perquè de motor ja no és, en recta corren. Amb els pit-stops, estic mirant ara, són el millor equip en pit-stops en aquestes dues curses. Jo crec que sembla que el problema és la degradació. El cotxe No té ritme. no tira Directament tant com abans. no té ritme. Però la és que cursa. no sembla que hi hagi degradació en l'última cursa.
A més, l'estratègia la van fer bé perquè els dos fan overcut a Stroll, li fan els dos. Bueno, però que simplement ja no és el cotxe de l'any passat. Que bueno, que Stroll no està al nivell. Stroll encara continua conduint amb dues llangostes a la mà, o sigui... No... Sí, però vull dir, no està al nivell d'Alonso. Vull dir, el tio, Sí, vale, sí. l'avançament que li fa la primera volta a Carlos és potser el millor que hi ha en tota la carrera. Sí. Que li fa per l'exterior. Sí, l'avançament de Stroll a Barrichello, he vist a Twitter, sí. Però jo crec que el cas és per exemple, com li passava a Aston Martin l'any passat, que no tenien ritme de classificació, però sí que el tenien de cursa. Doncs... Però l'any revés. passat quedaven 16 a la quali i acabaven, i ara aquest any comencen 6 a la quali, o segons per el que passa amb Ferrari és que és al revés. Tenen ritme de quali, però... És on volia arribar jo. Bueno, tenen ritme. Charles té ritme perquè Carlos. Sí. El dissabte de Carlos és bastant trist. Tu com a carlista reconeixes. Com a carlista o... Ja no et Ja no sabria tant, dir no? si ex-carlista, però... Ara ets aloncista a seques. No, ara m'he convertit completament a l'anuncisme. Això és obvi, de veritat. Tenim nova religió, a part de l'esteinerisme. Jo crec que aquesta religió porta molts anys instaurada Sí. als cors de la societat espanyola. En el nostre subconscient sempre ha estat. Sí, jo crec que sí, per molt... És que no em vull ficar en temes polítics, però... Per molt d'aquí del o per molt d'allà que siguis... per molt del país veí per que molt sigui, d'aquí o per molt d'allà que siguis, jo crec que tothom té aquest aloncisme a dins. sí, no, o sigui, Has de despertar el teu aloncisme. Com a bola de drac, que jo que soc despertaves el teu jo que soc dels d'anyà potencial, putaspa, soc aloncista. Doncs, Vull efectivament. dir, Ets un botifler. de fet, mira, vols que et digui una cosa que t'agradarà? Aviam. He fet càlculs, si Alonso quedés tercer a totes les curses, tercer, cosa que em pot semblar factible a dia d'avui, 345 punts acabaria el Mundial. L'any passat Leclerc, que és segon, acaba amb 308. Bueno, aviam, jo no vull dir res, però estem a 13 punts de Verstappen. Jo no veig una bogeria, Aquí ja t'estàs flipant, eh? Tu ima- Aquí ja t'estàs Quants va fer flipant. Verstappen l'any passat? 400? Verstappen va fer 454. O sigui, això ni de conya. Però arribar als 300 de Leclerc de l'any passat Jo no em sembla tan estrany. Jo diré ara mateix. ja. La 33 arribarà aquesta temporada. Sí. Això sí. Una carrera boja I potser la 4 passarà, i la 4 i la 5 passarà. poden venir. La 4 o la 5 de Pensa, no, de la Carlos. 34 i la 35. Ah, no, perquè de Carlos ja no ho veig, Pensa que Hongria és un circuit on Aston Martin pot guanyar. Perquè la recta no és tan influent i és un circuit on avançar sempre a Sí, costat. per cert, ara vull escoltar... I mola más de lo mismo. Vull escoltar els fans de Max Verstappen, que el 2021 deien és que el Mercedes corre mucho, els vull escoltar ara. Els vull escoltar ara. No, Hamilton ha tingut It's the car. pensa en Carmilton, abans. Carmilton. Hamilton ha tingut els sants nassos de dir que el Red Bull és el cotxe més dominant de la història. Un tio que el 2014 el seu cotxe va guanyar 16 de les 19 curses. Té I així collons. ha estat durant tots els anys fins que ha arribat Té Verstappen. collons. O sigui, com pot ser Mira. justament ell qui ho digui? Parlarem de coses que no són del tot dominants. Parlarem de McLaren, que us he dit que Com, parlaríem. has dit McLaren? Batclaren. No, McLaren no. La Batcueva. Entès Batclaren. Anem de la part del davant de la graella, parlaven de Red Bull, a la que part t'agrada. del final. McLaren es troba l'últim, amb 0 punts, xifra que comparteix amb Alfa Tauri, que tot i això són novens, després de 2 curses. Recentment, això només ha passat l'any 2015 i 2017. O sigui que no comença gaire bé la història. Però veieu per on vaig, no? Vale. Que, per cert, d'aquells anys, he vist avui un tuit, Alonso té més punts ja aquesta temporada que entre el 15 i el 17 sumats. L'excuseta d'aquesta vegada és que, segons Andrea Stella, Gasly va eliminar d'un únic cop els dos McLaren en la lluita pels punts. I us estareu preguntant, com? Com ho van fer? Com ho va fer el malvat Gasly? Va deixar fora el nostre McLaren. Doncs jo us explico la versió d'Estela i vosaltres decidiu si me la compreu. Piastri surt novè després de passar la Q3 el dia anterior. Sorpressiu, la veritat. Norris mentrestant al darrere. Volta 1, revolt 1. Gasly es toca lleugerament amb Piastri. L'aleró davanter es trenca i algunes peces cauen de la monoplaça, amb la mala sort que una d'aquestes peces van parar el cotxe de Norris i també li danyen l'aleró. Debacle. Els dos cotxes a boxes i a lluitar amb Williams tota la cursa. La comprem? Sí. Sí. A mitges, perquè després, si tens ritme, vas cap Però no, endavant. no el van tenir. No el van tenir. Pues eso, a mitges. Quina a mitges. excusa. O sigui, Sí, però quin dany hi ha? potser al mig, si haguessin estat al mig, entre DRS, poder lluitar amb les defenses... Vull dir, Tsunoda porta 2 curses acabant 11, i Tsunoda no és ni de conya un Piastri o un Norris. Tsunoda ho està fent molt bé. Sí, no. Molt bé. Mira, I de Vries decepcionant.
Ara tinc una manera de tancar la tertúlia i lligar amb els anuncis, però et toca fer-ho tu. No, fes-ho tu. Ho faig jo? T'ho deixo. Va. Ets el conductor. McLaren està més acabat que la primera part del nostre programa. Així que, com ha acabat la primera part, ara toca passar amb els anuncis i amb el butlletí de notícies. Ens veiem, fins d'aquí una estona. I think we should retire the car. There's no point going to the end. What are we doing, guys? Seriously? Shut up. Steering wheel. Claps the steering wheel, yeah. Steering wheel. Somebody tell him to give it to me. Is that who I think it was? Yes. So loser. I tornem a ser aquí per la segona part del programa de la Moreneta, com ja he dit abans, millor programa del món mundial. Del món mundial. Del món mundial. I espera't que no sigui del sistema solar. Encara ho he de decidir. He de fer un contrast. Quan tu vulguis. Però després de... Un estudi de mercat, no s'ha de fer. Després de la setmana passada escoltar les preguntes que li va fer el Víctor, el nostre gran convidat Gerard, que per cert, breu parèntesi, a mi em va fer moltíssima il·lusió portar aquí el Gerard, i no sé... Fa 2 setmanes no sabies ni qui era. No, vale. Ara t'està escoltant, no, eh? Ho he d'admetre, no ho sabia, vale? Però em va fer molta il·lusió al conèixer algú que s'havia escoltat tot el nostre programa, que havia estat tot des del principi allà, i no sé, o sigui, es sabia les nostres sintonies i nosaltres no en sabem les nostres pròpies sintonies. Em va obrir amb la cursa. Em va dir, ara em posaré amb asfalt per veure-us. És el millor. De veritat. I la seva música és bona, De... O sigui, Jo give it a chance. Molt recomanable. estic de veritat encantat i com a personalment, tot i encara no saber de la teva existència, Gerard, em fa, de veritat, i a títol personal, i entenc que de tot el programa, ens fa moltíssima il·lusió que ens escoltis i que t'agradi el nostre programa, perquè és el nostre propòsit. I a tothom, no només al Gerard. Efectivament. Que també hi ha altres però el Gerard i l'Àlex Oliva, el nostre mecenes, com no el podríem mencionar també. Però el cas, tornem una mica al fil de... Qui vulgui ser mecenes pot ficar-s'hi, Efectivament, ho podeu ser per un cafè al mes, no? Sí, més o menys. Al nostre iVox. El cas, tornem una mica al fil conductor de la meva anècdota, perquè sí, és una anècdota. Doncs bé, el Víctor li va dir al Gerard, com a resposta, que un monoplaça de Fórmula 1 tenia 4 rodes. 4 rodes. Doncs no. Jo li vaig respondre això al Víctor, que n'existeixen de cotxes que en tenen de fins a 6 rodes. 6 rodes. Per això, avui us porto una anècdota més, aquesta vegada sobre el Tyrrell P34. Vale? P34 és la posició amb la que acabaven? No, sorpressivament no. 1975. Després de 2 mundials, l'any 1971 i 1973, gràcies a Jack Stewart, l'equip Tyrrell, actual Mercedes, per cert, havia de renovar-se o morir. I jo us puc avançar que aquest és el principi de la seva mort. Però bueno, van voler renovar-se de la mà de Derek Gardner, un enginyer que vosaltres decidireu si era una eminència o no, perquè es va inventar un concepte de cotxe una mica estrany, un cotxe amb 6 rodes. Gardner defensava que amb 4 rodes al tren davanter, vale? O sigui, 2 al darrere, les 2 tradicionals al darrere, i 4, 2 a cada banda petites al tren davanter del cotxe, es podria assumir millor l'entrega de potència del motor i faria el cotxe més estable. Ken Tyrrell, el team principal, consumit per l'autèntica desesperació, li va comprar la idea. I així va néixer el preciós o horrorós, vosaltres ho decidireu si veieu imatges, P34. Tot i que, amb un matís, les rodes facilitaven més aviat l'aerodinàmica que no l'estabilitat del cotxe. De fet, si busqueu una imatge veureu que les rodes davanteres queden exactament al darrere de l'aleró. Per tant, no hi ha una resistència a l'aire per part de les rodes, no? Tot i que Jody Scheckter i Patrick Depailler, els pilots del moment de Tyrrell, van veure que el cotxe era més ràpid, sorpressivament més ràpid que els seus predecessors, van trobar-li 2 petits grans problemes. 1. Les rodes eren tan petites que els pilots no les veien. És una gran qüestió que s'hauria de fer. Mira, però què van fer? Els hi van ficar una finestra a cada banda del xassis i ja està. Amb això les podien veure. Doncs servia. I, segon problema, les rodes davanteres giraven a una velocitat distinta que les del darrere i els produïa una degradació brutal. Fins i tot més que la que pateix Ferrari actualment. Per tant,
tot i això, en les 4 primeres curses del P34 trobem una victòria. A on? Vull saber. No us ho esperàveu. Crec que era el Gran Premi d'Hongria, potser, no et sabé... No, bueno, no ho sé. No em sorprèn si és Hongria. No ho sé. Van veure una victòria, un podi doble en una altra cursa i un cotxe que es quedava a 3 o 4 dècimes del McLaren de James Hunt i del Ferrari de Niki Lauda. O sigui, 3-4 Va dècimes. començar bé. El 1976 és que era igualtat total. De fet, en el Gran Premi de Suècia de 1976, un traçat que pel disseny del circuit era molt favorable pel concepte de 6 rodes, per motius que no em posaré a explicar ara mateix, el P34 va guanyar la cursa apallissant el Ferrari de Niki Lauda al guanyar amb 33 segons de marge. 33 segons de marge. O sigui, és una autèntica barbaritat. És com, pam, arriba un cotxe i amb aquest concepte arrasa. 4 més van ser els podis que sumaria aquest disseny revolucionari, fins que el 1977 es va descartar la idea, després que Goodyear, el subministrador de pneumàtics d'aquell moment, li comuniquessi a Ken Tyrrell que, home, el pressupost de l'empresa no estava especialment destinat al disseny de pneumàtics petitets per la seva escuderia. I és que era això, només a una escuderia, que els hi podien continuar produint, sí, però sense rebre les actualitzacions dels pneumàtics que rebrien els seus competidors. Llavors, clar, això va suposar la mort del disseny de Tyrrell, però, anys després, es va conèixer que escuderies com Ferrari, Williams i Marc també preparaven conceptes de cotxes de 6 rodes, però a la part del darrere. O sigui, 4 rodes a la part del darrere. Us imagineu una fórmula distinta amb 6 rodes? A dia d'avui no ho avui no m'imagino, però seria guai. Abans... És que si es fes no seria Agafeu Fórmula 1. cotxes històrics, per exemple, el Renault d'Alonso. Una altra vegada amb Alonso, de veritat, què és això? Ets tu, Amb el Renault d'Alonso. 4 rodes al darrere. Que s'hi quedaria lleig. Potser perquè el tenim molt vist, però... Però és que jo no veig ni funcional. Però aquest paio, el Gardner, eminència o desastre? No, eminència. Eminència, no? Doncs fins aquí l'anècdota de l'únic cotxe fins al moment mai se sap, que ha tingut 6 rodes a la història de la Fórmula 1. I ara passem a una secció, perquè no queda més secció que aquesta, una secció conjunta de l'Adrià i del Víctor. Endavant. Spots. It's ridiculous. I mean, it's ridiculous. Honestly, lost a second for nothing. Primera vegada que hi ha una secció conjunta al programa, no? Crec que quan gravàvem des de casa també n'hem fet una. Però més enllà dels jocs que hi participàvem... Sí, aquí segur. Aviam, més que res ha estat perquè avui al matí ni ell ni jo teníem secció. Sí. I hi ha una secció que ens agrada fer els dos, però que sempre és molt llarga i que sempre hem de capar, que és l'1x1. Vale. Més, aquesta setmana, per desgràcia també, la cursa... Ha estat una tolla. Sí, un tortell, que ens agrada dir. Ha estat un tortell dels ben grossos, que amb el tema del tortell va haver-hi un moment molt graciós al directe, quan vam saber l'Steve Aoki. És veritat. És que increïble. si haguessis vist el directe... Ho sento, és que... Aviam, tornem un moment al petit incís de... Que estaves en febre, no? No, de la pirateria de la setmana passada, que jo l'única forma que tinc de veure-ho és amb el mòbil, que no ho puc tenir a la vegada. Ja. És veritat. Bueno, doncs vam veure que Steve Aoki en els concerts llença tortells. Sí, llença pastissos a la cara del públic. Al públic. Sí. Així, fum. Va haver-hi un que estava com a la fila 20 i li va donar la cara. Sí. Coses així. Mal dia per a... I molaria molt que en comptes de xampany al podi hi hagués guerra de pastissos. Però bueno, ens estan desvariant. Sí. 1x1. Això, 1x1, que és que aquesta setmana no tenim moltíssim del que parlar, però tot i així hem volgut portar... Hi ha alguns que hem obviat. Sí, alguns, els que són completament irrellevants pel resultat de la cursa, els hem obviat. M'encanta el tag team que m'esteu fent per explicar-m'ho a mi i a l'audiència, clar, però... Exacte. Comencem amb Sergio Checo Pérez. I Sergio Checo Pérez és l'amic que et roba la nòvia quan ho acabeu de deixar. Va aprofitar el problema de Max Verstappen a la Q2 per endur-se la pole, que hauria estat de Max, segurament, per tenir-lo a 14 posicions. Va perdre després amb Alonso a la sortida, però la va recuperar només 3 voltes més tard.
va aconseguir mantenir a Max 5 segons i això va ser tota la seva cursa. Llavors, segona posició, Max Verstappen. El missil que va caure fa tot just un any a Jeddah. No va tenir rival fins que va arribar a l'estela de Checo. Avançava la resta de pilots com si corrés en una altra categoria amb el pepino de Red Bull que té. Tercera posició pel Nanopodio. Que és el segrest d'Ortega Lara. Després d'uns anys segrestat per McLaren Honda, una banda de terroristes torna a ser important a l'escena. A més ho fa amb els de verd. Va avançar Checo, a la sortida el van sancionar. No va complir bé la sanció i el van avançar a Red Bull. Llavors el van tornar a sancionar i li van caure... li van treure la sanció. Així que dues curses, que és el que m'ha explicat a la tertúlia, bàsicament. Okay. Dues curses i 2 podis pel Nano. Per cert, m'encanta l'efecte de tenir la càmera i poder... I no mirar, no? I poder mirar a càmera una mica a l'estil Jim Halper de Sí, no? The Office. Llavors, Es quarta podria posició. George Russell. Russell és la República Catalana Independent. Va anar quart tota la cursa, menys l'estona que va durar l'ascensió d'Alonso. La resta s'explica sol. Sí, mira, jo ho vaig pensar tot justament, vaig dir, el podi juntament amb la República és el podi més curt de la història. Cinquena posició, el seu company, Lewis Hamilton. Que és l'Atlètic de Madrid del Cholo Simeone. Cap de setmana en el qual Lewis Hamilton ha estat irrellevant, com l'Atlètic de Madrid, però ha tret el màxim profit, com l'Atlètic de Madrid, tot i no fer res extraordinari. A més, s'ha separat de la seva fisioterapeuta, Àngela Culent, i el Cholo hauria de fer el mateix amb l'Atlètic. Sisena posició, Sainz. Sainz és cabeza de ratón i cola de león. Sembla que només sap que de part davant de Leclerc quan el cotxe és una absoluta desgràcia. Quan tenen cotxe guanyador, el monegasc li pinta la cara. Per no repetir-nos, però, no hem posat que també podria ser l'Atlètic del Cholo. Aquesta és meva. Setena De fet, posició. em sembla que ens estem... O sigui, jo estic llegint les que fas tu i Sí, tu ha estàs estat una llegint- mica així. Sí. Bueno, Setena posició, aquesta també Aquesta sí que és meva. El seu company, Charles Leclerc. records de Vietnam. Torna a tenir un cotxe indecent de Ferrari. En cursa estan anys llum de Red Bull i ara tornen a ser els quarts constructors. O aspira o acabarà morint, com tot soldat, a la guerra. Sí, la veritat és que sí. Tu dones raó. Vuitena posició, Esteban Ocon. Ocon és francès, no ens importa. Novena posició, Theo Pourchaire. Pierre Pierre Gasly. Gasly, que l'hem definit com a Theo Pourchaire. Per què? Perquè a més de ser també francès, li va això de jugar a les bitlles, com a Theo Pourchaire a la cursa del dissabte de Fórmula 2. S'encasta contra Piastri fotent-li la cursa i a sobre una peça del McLaren va impactar contra el cotxe de Norris, malmetent-lo també. Així que aquest desgraciat va fer bona feina pel seu equip, traient-se els McLaren. La veritat és que sí. Una tasca d'equip. Sí. Desena posició, Kevin Magnussen. L'atac de cor de Christian Eriksen. Cada cursa en algun moment és ell qui ens regala l'acció. Sempre està a punt de ser molt desagradable, però al final torna per quedar-se i surt bé. També ens provoca molts atacs de cor i ens deixa a punt del safety car i l'ambulància. Onzena posició, Yuki Tsunoda. Algú amb màster buscant feina i no trobant-la. Segona cursa de la temporada en la qual li tanquen les portes dels punts i llavors està fent una bona temporada, però de moment sense recompensa. 12a posició, Nico Hülkenberg. Que ens la sua. 13a posició, Wang Yushou. Només el podem definir com el xino. El xino. 14a, Nick de Vries. Que l'única cosa bona que té és que és compatriota de Max Verstappen. 15a posició, Oscar Piastri. Que Òscar Piastri el definim com a Shakira. La seva parella, és a dir, Sufufu, o sigui, la seva ex, Sufufu, l'enganya prometent-li la vida, els milions i tots els plaers possibles, però a l'hora de la veritat, ell volia estar amb Alonso. La noia jove, precisament, parteixen peres amb Sufufu, però esclar, s'ha de quedar a viure a la casa del costat. I la casa del costat, que és McLaren, veu com la seva sogra, Alpine, o sigui, la veu cada dia des del balcó com és feliç mentre ella té la casa en ruïnes. 16a posició, Logan Sargent. Que Sargent, com a bon americà, és als Estats Units en qualsevol conflicte del món. Aquest cap de setmana, en teoria, va quedar fora del 107% de la quali i no hauria hagut de participar a la cursa. Segons els estatuts de la Fórmula 1, estava on no li tocava, de la mateixa manera que als Estats Units sempre està on no li demanen compleixi o incompleixi els tractats internacionals. Haurà de portar una mica de democràcia. A la Fórmula 1. Sí. Democràcia i llibertat. 17a posició, Lando Norris. Que el definim com Ann Orris. És a dir, Està a Norris. A Norris. Bueno, després de l'incident amb la peça de Piastri, la seva cursa se'n va anar a Norris, com la temporada de McLaren. I, vull dir, s'explica sol. 18a posició, Just Bottas, una fórmula de Valtteri Bottas. Que Bottas és l'híbrid perfecte entre el Vettel i el Raikkonen actuals. Retirat i borratxo. No cal explicar res més. Ens ho compres? Sí.
19a posició, Alexander Albon. És un terrorista d'ISIS que recapacita, perquè estava unes quantes voltes sense fre, allà corrent, però per sort no es va endur ningú pel davant i al final va acabar entrant en raó i va retirar el seu cotxe. I última posició tenim a Lance Stroll. Que és l'oblidat del papa. Està en una espiral de mala sort. Un pilot que molts consideràvem un paquet ens està sorprenent pel simple fet que, dels pilots de pagament que han passat per la Fórmula 1, ell és com a mínim decent, tot i a vegades ser un terrorista. Però aquest any el seu pare té un altre preferit, el fillastre Fernando Alonso, que alhora és l'avi de Lance Stroll perquè és el pare de tots. Vale. I aquest és el nostre 1-1. Molt ben trobat. Molt ben trobat tots. El de Shakira és una mica amb pinces. O sigui, el de Shakira és una... Quan se m'ha corregut era un d'aquests de en su cabeza sonava muy bien. Sí. I després, saps? Després l'escrius i dius, ui, aquí hi ha algú que... Algú falla. Algú falla. Bueno, s'ha notat la mà del Víctor, potser amb el tema del cor de Christensen? O... Sí, Aquesta és aquesta és meva. del Víctor. Va, espera, Va, no va jugar en joc. D'aquí és cadascuna. d'aquí és cadascuna. Aquí ens queda... Que queden 10 minuts. No, Menys? menys, deuen quedar 5 minuts. Serena, quan queda? O 6 minuts. Vale, 7 queden minuts. 7 minuts. Tenim molt de temps. Tenim temps per- molt de Doncs anem a temps. jugar. Vale. Fem una altra secció. Sí, no, la secció és endevina qui l'ha escrit. La primera és Checo, l'amic que et roba la nòvia quan ho acabeu de deixar. Qui l'ha escrit aquesta? Tu. Doncs no. No, és a l'Adri. La segona era Max, que és el missil que va caure fa tot just un any a Jeddah. Aquesta sí que és del Víctor. Sí, aquesta és meva. La següent, Nano, el segrest d'Ortega Lara. També és del Víctor. No, És meva. és de l'Adri. Qui no ho sàpiga, Ortega Lagra era un pilot, un polític. Un pilot. Un pilot. El pilot era Carrero Blanco. Carrero Blanco, exacte. Que Ortega Lara va ser segrestat per no McLaren Honda, que són els terroristes, sinó per ETA, Sí. i ara és de Vox, per això Alonso amb els verds, Exacte. per qui no hagi pillat les bromes. Russell qui era? Russell era La República Catalana Independent. Independent. Qui l'ha pensat aquesta? Jo crec que l'Adrià... Doncs l'he pensat jo. De moment portes una de 4, eh? Sí, una de 4. Oh my god. Hamilton, l'Atlètic del Xolo. L'Adrià. Doncs sí, crec que la idea ha estat teva, però A mitges. la definició ha estat meva. Sí. Ha estat una mica entre els dos. Sainz, cabeza de ratón, cola de león. I si te la llegeixo estarà molt clar. Sembla que només sàpiga quedar per davant de Leclerc quan el cotxe és una absoluta desgràcia. Quan tenen cotxe guanyador, el Monegas li pinta la cara. És del Víctor. Sí. Després, Leclerc, records de Vietnam? L'Adrià. Víctor. meva. Has Ocon, fet alguna? sí, és Sí, francès, sí. no ens importa. L'Adrià. Sí. Gasly, Teo Pourchaire. Gasly, Teo Pourchaire. Diré que l'Adrià. El Víctor. Meva. Jo havia escrit és francès, no ens importa. Sí. O sigui, igual que amb Ocon. Igual, Exacte. sí. L'atac de Cora Eriksen. Ja l'has dit. Sí, aquesta- Sonoda, algú amb màster buscant feina i no trobant-la? L'Adrià. Sí, encert. Vale, algun havia d'encertar. Hulkenberg ens la sua. L'Adrià. Sí. Joe, el xino? Els dos. L'Adrià. Sí, De Vries, el competidor de Max? Víctor. L'Adrià. L'Adrià. Piastri, Shakira. El Víctor. Sí. Sí, perquè si ha fet l'explicació, Sí. Sargent a Estats Units en qualsevol conflicte del món? el Víctor. Sí? Bé. Norris and Orris? El Víctor. Sí? Sí. Va, ara ja no paro. Bottas, l'híbrid entre Vettel i Raikkonen. L'Adrià. El Víctor? Sí. Ai! Albon, un terrorista d'ISIS que recapacita? El Víctor. L'Adri. I Stroll. I Stroll, l'oblidat entre els dos, aquesta una Ha mica. estat... No, ha estat teva. Sí? Sí, ha estat Sí. teva. No se'n recorda ni del que ha Fora de fet. les seves inicials. Doncs, què quedaran? 4-3 minuts Sí, podem fer una mini tertúlia més. Sí. F1 Academy. Psicodato, vinga. F1 Academy. Hi ha una catalana i una valenciana. Sí, facts. Marta Garcia avui confirmada per Prema. Per tant, Ferrari. Sí, i Nerea està a Campos? I Nerea Campos, on hi ha una que és algo Cáceres, ara no recordo el nom, que Hondurenya, has dit? uruguaya. Jamie Uruguaya. Chadwick té assegut... No? Però crec que és per l'edat. Hi ha Maite Cáceres, que és uruguaya, que també està a Campos, que estudia a Barcelona. Per tant, també està per aquí. I Hem d'intentar- entén el català. Hem d'intentar, eh? Hem d'intentar... Hem de tirar-nos a Sí.
Què pot sortir de la Fórmula 1 Academy? Jo crec que serà un desastre. Sí. A nivell de que no servirà de res. Serà perquè segueixin competint entre elles en lloc de donar-li oportunitats la als Fórmula homes. 1 tenen una idea, bueno, embrionària, però volen... Ojalà ho facin, a mi m'agradaria molt que ho fessin, d'un tercer cotxe per escuderia reservat a un pilot femení. Què us sembla aquesta idea? Jo no A la mi em veig sembla bé. interessant explorar-la. No em la sembla trobo... d'acord. No la veig bé perquè ja ficar el tercer cotxe amb l'etiqueta de Ja. reservat Ja. espai femení és com... O sigui, Estàs assumint una facilitat que la cosa necessiten i jo crec que no és així. Exacte. La cosa és, hi ha pilots femenines amb nivell, sí. Però que s'ho guanyin bé i que tinguin... Que Ja, haurien de però- tenir les mateixes Exacte. No, O oportunitats. que tinguin els calés Home, necessaris, però com mira, els drivers mira. actuals. Jamie Chadwick s'ho ha guanyat de sobres per estar competint a Fórmula 2 i no té cotxe ni a Fórmula 3. Per això sí, que Chadwick podria estar a Fórmula 2 perfectament, però no amb l'etiqueta del cotxe de la mujer, sinó amb Sí. l'etiqueta de soy Jamie Chadwick Exacte. i soc Ha de dona ser i soc bona. El cotxe de Jamie Chadwick i no el tercer cotxe per a les mujeres, Exacte. en la meva opinió. De totes formes, jo coincideixo una mica amb la idea de la diada que serà un desastre perquè queden Sí, encara vale, seients estic- lliures Digues. no? Ja no. Sí, sí. Ja no, s'han anunciat que Avui era l'última. aquesta setmana. Que era la de Aquesta Marta setmana García. queda un mes, en teoria, per la primera cursa. Àustria. 27, 28... 28-29 d'abril. O sigui, estem un mes abans que potser ja s'hauria de començar a fer algun test, algun no sé què, i no tenim ni la graella confirmada. Només són 7 curses, Només són 7 curses. de les quals 2 són a Espanya, Algú ha vist València i Barna. quin cotxe portaran? D'on És surt el com un cotxe? Fórmula Jo crec 3. que serà un Fórmula 3. És com un 3. Fórmula 3. Jo entenc que sí. Però... Jo t'he dit, si ho fan per Dazón, jo m'ho miraré. Sí, no, jo també. Sí, home, el producte és Fórmula 1. Sí. És un producte Fórmula 1 de la FOM. La cosa és que crec que no són feature races, o com es diu. No, són en altres no caps de són curses setmana. de suport. No No, són no de és suport, suport, crec. no és Aleshores, no sé fins a quin punt les posaran. Vull dir, potser Dazón no ho fa només. O sigui, llavors el Gran Premi de... El de Barcelona, per exemple, és 2 setmanes abans. Però és de que la l'any Fórmula passat deien que Val, farien la W Series per tot arreu i la van deixar de fer mitja 1. La temporada. van fer Esport 3. La van deixar de fer mitja temporada. En general, es va acabar la temporada abans. És veritat, que havien de fer 2 de Miami, una cosa Sí, així, va- i les van fer. Per Sí falta que- de diners. Mare de Déu. Sí, és que la W Series no ha tingut un Que comiat digne. Marta García va quedar 5ª. Ho he mirat abans. Bueno, crec que De era fet, la Marta. Era Belén. Era Belén. m'agradaria fer l'exercici d'entrar a l'Instagram de la W Series. A veure què ha passat. Perquè, maleïda sigui, no, si algú pot entrar a l'Instagram de la W Series, a Era veure la què Marta publica. sisena. Entra a l'Instagram de la W Series, molt ràpid, molt ràpid. Ara mateix. No Perquè parlen jo vaig d'altres. veure que ja, o sigui, s'havia confirmat que estava a la Fórmula 1 Academy, que no s'acabaria la temporada, que de fet ningú assegurava que hi hagués una temporada de la W Series i mentrestant al compte d'Instagram de la, Hi ha un tuit de fa de la 3 hores. competició dient Hi ha un tuit. ens estem preparant per la pretemporada. Hi ha una foto de fa 3 hores. I què diu? Happy birthday to little AP, Abby Pulling. Have Però a mega day. alguna que facin intuir que hi haurà una nova temporada de la W Series? O... A throwback to Barcelona testing. La següent foto és Happy birthday, veig que sí. Desitjant... La següent foto és Friends Sunshine, Paddock Fields, coses de l'E Castellet, Throwback to W Series Arizona Test, Les instruccions del CM hauran de ser tu ves penjant fotos i... un glow-up i ja de t'avisarem. l'equip de Puma. Ah, molt bé. Que a mi em va sorprendre que estigués l'equip de Bueno, Kylie Jenner. Abans de que De se'ns tot- tiri sobre el temps... Un altre Happy birthday. Deixa-li Però- al Víctor, sisplau. No, abans de que se'ns acabi el temps, simplement perquè aquest senyor està passat amb totes les plataformes que hem de dir sempre, doncs comencem-les a dir abans de que se'ns tiri el temps a sobre. Comencem amb les plataformes per acomiadar-nos. S'acaba aquest programa, s'acaba la W Series. Spotify, iVox, Apple Podcast, i YouTube... Això per seguir el podcast. Per Xarxes seguir el socials, podcast. quines tenim? Instagram, Twitter i TikTok. Corteta i al peu. Linktree també el tenim? LinkedIn no és una xarxa social. Bueno, però el tenim és la per manera si que algú... tenen el link de ens totes pot- les xarxes Exacte. socials. Efectivament, Per si ens això. voleu seguir tot arreu, que és el millor. És el que hauríeu de fer. Nosaltres seguim aquí a la nostra ràdio, a Ràdio Mollet 96.3, i ens veiem la setmana que ve, i fins aquí un Fins dijous episodi vinent, més guapos. del millor programa del món mundial. Menja La l'Àlex Moreneta. Oliva. Fins dimarts. Ciao, ciao, Ciao. ciao, ciao. Ciao, ciao, ciao.